Avui tenim un convidat molt especial, mestre i amic. És llicenciat en Història i doctorat en Història del Pensament Econòmic. Ha estat professor universitari, ha donat classes a Cuba i a Japó i ha investigat a l'Arxiu Secret del Vaticà. Va ser alcalde de Sant Vicenç dels Horts, eurodiputat i vicepresident del Govern de Catalunya. Benvinguts a la Fàbrica On Tour. Avui, des de Mollet del Vallès, Oriol Junqueras. Escolta, jo crec que no és la primera vegada que jo entrevisto un amic, però sí que és la primera vegada que entrevisto un jefe. Aleshores, bueno, tenim un amic en comú que sí. De camí m'ha dit, com ho faràs? Dic, què vols dir, com ho faré? No, perquè és el pitjor entrevistat de Catalunya. Hosti, no sé, espero donar molt de joc. Això depèn molt de l'entrevistador. El meu objectiu és que no em toregis com si fos el Sanchís o el Ferreres. Deixa'm mal lloc el Sanchís i el Ferreres, diguem-ne. No. Jo intento no torejar ningú. Jo intento construir les entrevistes conjuntament amb els entrevistadors. De 0 a 10, sí. De 0 a 10, quan et fot, no podeu donar classes. Per culpa de la sentència absolutament miserable que et va condemnar. De 0 a 10, quan et fot? Clar, perquè et fot molt, jo ho sé. D'acord. És a dir, no puc fer classes a la universitat perquè m'ho prohibeixen els jutges, diguem-ne, perquè m'han prohibit donar classes durant 13 anys amb l'argument que és perillós que pels alumnes que jo els hi doni classes perquè puc incentivar l'esperit crític o l'esperit sedicioso, diguem-ne. Llavors, per una banda, no em preocupa gens perquè tot el que faig m'agrada molt, però per l'altra és veritat que a mi m'agrada molt fer classes i, per tant, m'ho passo molt bé fent classes i preferiria poder fer classes. I llavors el que fem molt sovint és anar a fer classes igualment perquè poden prohibir-me fer classes, però no poden prohibir que entri en un edifici universitari, que vagi a una aula i que expliqui coses, diguem-ne, no? I, per tant, fem això. Ells s'ho deuen prendre malament perquè deuen pensar que és una burla a la seva prohibició, però a mi em sembla que és una cosa bona poder-nos explicar a la gent. De fet, a la presó també ho fèiem, de la presó a Estremera, per exemple, els presos em deien explica-nos no sé què, el que fos, diguem-ne, una notícia que havia sortit aquell dia a la tele, que havien vist, i llavors es van acostumar que cada matí doncs, es reunien allà tots al voltant i anàvem fèiem preguntes i anàvem explicant coses i ho van intentar convertir en una classe de veritat, no? I llavors van fer una petició, una instància, demanant fer classes d'història. I els hi van contestar, no se pueden dar classes d'història perquè la història és una herramienta de manipulació massiva. I vaig pensar, hòstia, aquests tios saben el que hem fet. Vull dir, són molt conscients del que fan ells cada dia. I llavors els presos em van dir, no podríem fer alguna cosa que fos menys perillosa que la història? I jo, de bona fe vaig pensar, bueno, potser la filosofia. I van fer una instància demanant fer classes de filosofia. I llavors els hi van contestar, no se pueden dar classes de filosofia porque la filosofia invita a qüestionar el orden existente. I llavors els presos em van dir, sí, no podries proposar-nos alguna cosa que no fos tan perillosa com la història de la filosofia? I vaig pensar, escolta, potser les matemàtiques, no? Que és una cosa més aparentment més neutra, potser seria una solució. I van fer una instància demanant fer classes de matemàtiques i els hi van contestar dient no se pueden dar classes de matemàtiques perquè les matemàtiques poden usar-se per a delinquir. Tot això és real, eh? Sí, sí. I llavors vam optar... Com si fossis Pitàgores. Sí, exacte. Realment, jo crec que quan algú necessita prohibir les classes de matemàtiques, es deu sentir molt, molt poca cosa, diguem-ne, no? Vull dir que tenir por de les matemàtiques... Potser referien a Bárcenas, que feia mates per delinquir. Sí, però el Bárcenas no hi era Estremera. Això hauria sigut vàlid a Soto del Real. Però ara parlem de la trena, perquè jo vaig anar a veure't a la trena, a dos trenes, i he d'explicar una anècdota que em vas demanar no explicar, però l'explicaré. Així m'agrada. Però tu quan et lleves al matí... Sí. En sèrio, eh? Sí. No entorellis. No. Què et fot més? No poder presentar-te a les eleccions... Que jo sé que això fot, o no donar classes, o tot. Ostres, no em preocupa... Hòstia, és que ja m'has torejat una vegada. Ja no et demano que sigui 0 a 10. Quan et lleves al matí i dius, perquè, hòstia,
puc rebentar unes eleccions, però, hòstia, tampoc puc donar classes. Què et fot més? Bueno, segurament les dues coses, però potser donar classes és una cosa més, més immediata, més propera a la gent, i perquè, per sort, tenim molta gent que es pot presentar a les eleccions i ho fa molt bé, no? Començant per tu, pel Pere Aragonès, per tanta altra gent. Per tant, no ho sé, segurament fer classes a la universitat s'enyora més, però bueno, intentem compensar-ho anant a fer classes igualment. Vaig explicar l'anècdota aquesta de la trena que em vas demanar no explicar i l'explicaré. No te'n recordes ja, no? No ho sé, no me'n recordo, però... No, jo vaig anar... És que no me'n recordo si era a Extremera o Soto del Real. Una xunga. Creo que Soto del Real era més xunga que Extremera. No, jo crec que Extremera era Extremera més xunga que Extremera. Sí. Doncs jo recordo que vaig anar a veure't a la presó, no sé, Soto del Real o Extremera, potser era Soto, eh? I no era la primera vegada, però bueno, vaig anar i em van fer passar pel control de seguretat 5 vegades. I sempre molestava alguna cosa. El cinturó, jo anava veient la gent com passava, sense passar pel control, eh? Però jo, de sobte, era com em passa ara als aeroports, que sempre faig el control de drogues i d'explosius aleatori. A mi i també, doncs... sempre em toca el control aleatori de drogues. No sé per què. Sí. És la demostració que és aleatori. No? Quan la persona em diu, no, control aleatori, dic, ja. Sí. Doncs vaig passar 5 vegades i sempre era el cinturó, les sabates... I fins que va arribar un punt que ja no tenia res més, em deia, no, el boli. Dic, què passa amb el boli? No, que potser portes una càmera. I dic, bueno, evidentment no porto una càmera en el boli i tal. Diu, bueno, el tracte va ser com tothom es pot imaginar. I recordo que li vaig dir a un, li vaig dir, bueno, cortaos un poco, porque yo todavía no estoy aquí. I ell em va dir, todo se andará. Bueno, perquè ganes en tenen, clar. Ja. I recordo que vaig anar a veure, estaves a una sala, amb una bandera d'Espanya que et fotien a la sala, no sé per què, i recordo que t'ho vaig explicar i em vas dir, bueno, sí, això passa aquí, però no ho diguis, perquè si ho dius tu, potser es fa públic i ens ho faran pagar. Sí. Sí, amb això que vull dir, que no ho expliqueu gaire, però vosaltres, tots i totes vosaltres, vau viure una doble pena. Segurament vau viure experiències molt, encara que sembli mentida, meravelloses, extraordinàries, a mi em consta, de gent que estava allà per delictes fins i tot gravíssims i que us deien que foteu aquí, tot el recolzament i fins i tot de funcionaris. Amb això jo no vull criminalitzar els funcionaris. Però també, segurament, us vau trobar molts patriots que s'ho feien passar molt malament. Bueno, explico un fet, una anècdota, però que té una certa dimensió de categoria, que és amb la intenció de molestar, doncs se'ls va espatllar la calefacció durant 7 setmanes consecutives del mes de gener i de febrer. I per tant, en algunes cel·les, cada nit, l'aigua de l'ampolla o del got arribava a congelar-se. Sí? Per tant, realment feia molt de fred perquè no hi tancava la finestra, etc. Però això, que segurament ho feien per molestar-nos a nosaltres, de fet, ho feien contra tothom, perquè, esclar, no podien tancar-ne només una i no tancar la resta. I, per tant, és veritat que a vegades, en l'intent de molestar, doncs perjudicaven a tothom, no? I això acabava generant més solidaritat, perquè, clar, la gent era conscient, no? I els altres presos eren conscients i, per tant, deien, bueno, ja ho sabem que ho fan contra vosaltres, ja sabem que ens ho fan a tots per fer-ho contra vosaltres, però vosaltres no teniu la culpa. I, per tant, això generava una solidaritat més gran amb pràcticament tots els presos. Oriol, digue'm. Quan eres a la presó, tu els escrivies cartes als teus fills, on els explicaves contes i anècdotes de temes que ells els interessaven. Sí. I d'aquelles cartes em va acabar sortint aquest llibre, que és Contes des de la presó. I a mi m'agradaria fer servir aquest conte, que l'he estat llegint aquests dies, per conèixer-te una mica millor a tu. D'acord. I un dels relats, una de les cartes que els escrivies als teus fills, els parlaves d'Arquimedes. Sí. I hi ha un moment en què els dius, quan alguna cosa li sortia malament a Arquimedes, no s'enfadava.
sinó que continuava provant fins que aconseguia allò que volia. Sí. Tu també destaques per la perseverança. Sí, la perseverança és un valor. Exacte. Però jo estic segura, i si no és que m'enganyes, que en alguna cosa tu perds la paciència. Hi ha d'haver alguna cosa que se't resisteixi, que diguis, és que això és superior a mi, o sigui... La música. Sí, soc un desastre, un desastre musical absolut. No pillo el to, no sé què és el to. Tu saps no, seguir el ritme? O sigui, ni el ritme, ni el ritme. Quan acabem els mítings i hi ha música i hem d'aplaudir... Va contratemps ell. I veus que et mira per agafar el ritme, però no agafa mai. No li dona. Haig de mirar per veure com pica l'altre i picar... I no. O sigui, segueixo pels ulls, no per la oïda. Que fort. No. En canvi, sento bé, però no tinc oïda musical. No, un desastre musical. Tot i que vaig intentar... Ho has intentat, no? Vaig intentar cantar en el cor del meu poble quan era petit i tot això, però em van dir, escolta, més val que... Que et dediquis a una altra cosa, no? Que et dediquis a una altra cosa, sí. Doncs n'hi ha una altra que surt en aquest llibre, on els expliques als teus fills la relació d'amistat entre dues espècies d'animals diferents, les falses orques i els dofins. Sí. I els dius als teus fills, certament... Fer amics no sempre és fàcil i aprendre a compartir sovint és complicat. Sí. En política, vosaltres tots que us hi dediqueu i ho sabeu, es poden fer veritables amics d'altres espècies i en aquest cas entenent com altres espècies ideologies diferents. Sí, es poden fer. I tant. N'heu fet? Sí. Jo no gaires, però que poder-se fer segur que es poden fer. Però qui, concreta? No, perquè els posarem una evidència, pobrets, els hi faré una marranada. Si per què? L'amistat sempre perquè, recíproca. No, perquè els seus companys de partit els hi agafaran mania. O sigui, que és una amistat que heu de mantenir una mica secreta. Oculta? És com lo dels amors, que a vegades han de ser una mica discrets. Hi ha amistats que exigeixen una certa discreció. Però hi ha amistats que hem construït amb gent que venia d'altres espais diferents. I, per exemple, amb el Raül Romeva, és indubtable que som molt amics i que som molt amics amb molta altra gent que ha vingut. Clar, però jo deia d'ideologies diferents. No sé si fins a quin punt home, és... Home, venien de... No sé si eren ideologies diferents, però venien de llocs molt diferents, els uns i els altres, i els de més enllà. I insisteixo, amb en Quim Forn, amb en Josep Rull, amb en Jordi Turull, etc. Jo crec que hi ha una amistat sincera. I acabem amb el drac de pedra. És una carta on els explicaves al Lluc i a la Joana, que és la muralla xinesa, i els deies que és la construcció més gran que l'ésser humà ha sigut capaç de fer mai fins a dia d'avui al llarg de la història. Quin és el teu drac de pedra? La cosa més gran que has fet fins a dia d'avui de la que et sents més orgullós? Doncs segurament un referèndum per la independència de Catalunya. Jo crec que és el principal repte democràtic que li hem llançat a l'estat espanyol en dècades i en segles. I, per tant, jo crec que ens n'hem de sentir molt orgullosos i que el nostre objectiu ha de ser fer reviure aquest drac de pedra amb tota la plenitud del món. Tu que ets indepe abans de... afeitar-te, sí. Segurament. Sí, literalment. Literalment. Sí. Com portes que gent que potser no haurà tant ara et digui que no ets prou indepe? Bueno, o gent que no ho era gens. Estic sent molt generós, eh? Sí. Segurament et diuen coses pitjors, però com portes aquesta anomalia, aquesta toxicitat? Però és que segurament no és una anomalia. Sí, jo t'explico una... Jo, com saps, jo treballo a Madrid i, de fet, em vas enviar tu. Sí, això sí. Això... ho recordo. Ja, i aleshores, a mi a Madrid, des del minut 1, gent ultracontrària a tot el que estàvem fent, gent que a mi em deia, hòstia, Rufián, me caes muy bien, no te preocupes, en la cárcel no te va faltar de nada. A mi aquesta gent em deia, hòstia, però què passa? O sea, ara el malo és el que està en la cárcel. O sea, gent molt allunyada de tot el que estàvem fent, no ho entenia. Yeah. Deia, però això no... Això, alguna cosa aquí no estic entenent. O sigui, com ho portes tu? I jo em puc imaginar, no em vull comparar amb tu, però també em passa de vegades, però no he passat ni molt menys per la teva experiència vital. Com portes tu, sent indepe, des d'abans d'afeitar-te, que algú que segurament flipava amb el Pujol pactant amb l'Aznar al Majestic, et digui, no, és que ets un no sé què.
Jo ho porto bé. Primer, perquè la immensa majoria de la gent que em trobo, pràcticament tothom, em tracta sempre, no només amb molt de respecte, sinó amb molt de carinyo. Sí? No trobo pràcticament mai algú que tingui una mala paraula per la raó que sigui, diguem-ne. Però... Opinadors, parlem d'opinadors. Però jo crec que... Grans opinadors d'aquest país, sí, han escrit això. Jo crec que hi ha una part de tot plegat que forma part de la normalitat de qualsevol projecte polític d'aquest tipus. És a dir, també va haver-hi una part de l'independentisme irlandès que va acabar acusant els que havien fet la independència de no haver-la fet prou bé i prou ràpid i, per tant, van acabar malament, diguem-ne. De fet, un dels pares de la independència irlandesa va ser assassinat per un independentista irlandès perquè aquest independentista considerava que no l'havia fet prou adequadament o prou segons el gust de l'assassí. I el pare de la independència índia va ser assassinat per un independentista indi, Gandhi, va ser assassinat per un ultra perquè aquest ultra considerava que havia cedit massa en el procés d'independència de la Índia i que havia tolerat la creació d'un estat musulmà en el procés independentista. Per tant, passa moltes vegades que en qualsevol moviment sempre hi ha algú que creu que ell té dret a exigir en els altres allò que ell no està disposat a fer. Diguem-ne. Per què? Bueno, perquè... D'entrada, perquè hi ha gent que és egoista o perquè hi ha gent que... Hi ha gent que ha guanyat tant que es pensa que aquest país és seu? Bueno, això també passa, és a dir, hi ha gent que és egoista des del punt de vista de pensar que el país li pertany i que ha manat tantes vegades que creu que no pot deixar de manar i que creu que la immensa majoria de la gent doncs, no té dret a guanyar eleccions, encara que siguin una immensa majoria. Però això passa a moltes societats, no passa només a Catalunya, diguem-ne. Això sempre li passa a la dreta. Sí, bueno, segurament també deu haver-hi una part d'algú que es defineix d'esquerres que també té aquest tipus de tentacions, però és més habitual en la majoria dels casos, històricament, és molt més habitual en els sectors més dretans, diguem-ne, que creuen que el país els pertany, però no a Catalunya, sinó a molts altres llocs del món també. Tu, que probablement ets la persona més espiada d'aquest país, creus que encara t'espien? Molt probablement sí, o amb tota seguretat sí. Jo crec que sempre hi ha algú que creu que ha de salvar la seva pàtria, no? Sempre hi ha un salvapàtries disposat a espiar o qui faci falta. Explica'm una, jo t'explico una. Jo a Madrid va haver una temporada amb el Tardà, amb el Joan, que sempre veia la mateixa persona a Atocha, a la Porta del Sol i al Congreso. Casualitats. Explica'm una. No, des fa molts anys, molts, 8 o 9 o 10, no sé, molts, per exemple, intentar trucar algú per telèfon, sí? Tu imagina't que intentava trucar-te tu, val? Marcava el teu número i se sentia el ring esperant que tu responguessis. En lloc de respondre tu, saltava una gravació en la qual sentia gravada la conversa que havia tingut el dia abans amb una altra persona. Tu? Sí, això... O trucar a la senyora Pepeta i llavors, en lloc de contestar a la senyora Pepeta, se sentia algú que deia «Coño, esto no funciona», sí? I aquest tipus de coses, moltes vegades, diguem-ne. Segurament ara és una mica més sofisticat i no van endollant cables o no ho sé. Jo sóc la segona persona que en democràcia n'ha expulsat del Congreso. Tinc aquest honor, o no. Pujalte i jo. D'acord. Per fotre'm amb el PSOE. I ara, segons qui, diu que sóc relativament proper al PSOE. No? Yeah. O sigui, hi ha molta gent que em diu, que em pregunta, què li passa a l'Oriol amb el PSOE? Què li passa a l'Oriol amb el PSC? I, de fet, hi ha molta gent en aquest país que escriu que a tu et passa alguna cosa amb aquesta gent. Què et passa amb el PSC? Bueno, a mi el PSC no m'agrada dir, perquè el PSC existeix, no existeix. Què et passa amb el PSOE?
No, jo em sembla que no em passa res especial, més enllà de que representem models molt diferents de país i de societat, i que mentre que nosaltres som un partit amb 92 anys d'història i cap cas de corrupció, doncs els socialistes han sigut, i en molts casos, doncs probablement continuen sent, o almenys ho han sigut en el passat, una veritable fàbrica de corrupció. Però els comptes també. També. Sí, també. I el PP també, sí. Però Esquerra Republicana no. I que, mentre que Esquerra Republicana és un partit que defensa que les grans qüestions i les petites s'han de resoldre democràticament i, per tant, s'han de resoldre amb el vot de la gent, doncs els socialistes continuen dient que no volen permetre que la gent pugui votar per decidir el futur d'aquest país. I, per tant, és una diferència molt rellevant. O que el Partit Socialista és un partit que a Catalunya només gestiona una cosa, que és la Renfe, i la Renfe és el pitjor que funciona en aquest país. I, per tant, és molt bo que el Partit Socialista gestioni poques coses perquè les que gestiona les gestiona molt malament. Però, bueno, més enllà d'aquestes consideracions tan evidents, que tothom hi estarà d'acord, perquè és impossible no estar-hi d'acord, doncs em sembla que no ens passa res més en especial. Jo sóc aquí l'encarregada una mica de revisar les xarxes socials dels convidats. Jo m'he fixat primer en el teu perfil d'Instagram, on hi ha, a banda de moltes imatges institucionals, i també comparteixes coses més personals, sobretot moltes mostres de suport, especialment durant el temps que vas viure a la presó, imatges d'actes multitudinaris, cartes del món de la cultura, de la música. Clar, a veure, l'experiència de viure a la presó ha de ser una experiència duríssima, terrible. Menys del que sembla. Hi ha coses molt pitjors. Per exemple, patir una malaltia crònica, patir una situació d'atur perllongat en el temps, patir una situació de perdre casa teva, de no poder pagar la hipoteca. Segur que són circumstàncies d'una malaltia d'una persona que estimes. Jo crec que deuen ser circumstàncies més difícils, pitjors, més angoixants que el fet d'estar a la presó. Doncs mira, justament anava a preguntar una mica per aquesta... imagino que també hi va haver moments d'emoció i moments fins i tot d'alegria. Podries descriure, compartir-ne aquí amb nosaltres algun d'aquests moments, Oriol? Bueno, moments d'alegria era quan cada vegada que el Rufí guanya eleccions, per exemple, això és un moment d'alegria. Només dos. Només dos? Ah. Pensava que m'hagués guanyat més. Tot arribarà. El moment d'alegria és marcar un gol jugant a futbol amb tota aquella colla de ganàpies, diguem-ne. Un moment d'alegria és fer classes i fer-les bé i que sortint contents d'haver après coses. Un moment d'alegria és veure un noi de 30 anys que per primera vegada va aprendre a llegir, va poder llegir síl·labes en lloc de lletres. I en lloc de fer va fer casa. I es va posar a plorar d'emoció. Doncs és un moment d'alegria, de poder compartir, de poder ensenyar, de poder... Hi ha molts moments d'alegria, sí, sí. Però també hem de parlar dels haters a les xarxes socials. Les crítiques hi són, és una realitat, i tu també has rebut crítiques. De fet, gent que desitjava que estiguessis a la presó, Oriol, i fins i tot t'he sentit dir que havies rebut amenaces de mort. Aquestes amenaces arribaven per internet? Bueno, m'he rebut amenaces en forma de tota mena de formes, en forma de carta amb una bala, coses per l'estil, però no sóc l'únic que ho ha rebut. I en tot cas, escolta, si algú vol dedicar-se a la seva vida a odiar, doncs que ho faci. Vull dir que més aviat el que hem de fer és tenir-li una mica de pena i de llàstima, perquè és molt millor dedicar la teva vida a estimar. Tens dubte. Però i com es gestionen? Jo sé que tu, per exemple, la fe, no? Per tu ha estat molt, molt important, no? Sí. Malgrat que no et deixaven anar gaire a missa, no? Bueno, durant molt de temps em van prohibir anar a missa per recibir demasiades muestras de apoyo. Ah. Sí, ja. Sí. Perquè... De la gent, diguem-ne. Ah. No, la de dalt no la percebien, diguem-ne. No ho sé. No, les grans muertes de pollo de la gent que anava a missa. I, de fet, la primera vegada que m'hi van deixar anar, que va ser un diumenge de Rams,
Quan jo vaig entrar en el recinte, en el lloc on es feia la missa, van fer aixecar tothom, els van posar tots en una banda, en un racó, i a mi em van posar a l'altra punta, a l'altre extrem, sol, envoltat d'uns senyors vestits de blau, i quan va ser el moment de donar-se la pau, i algú va fer el gest d'acostar-se, li van fer així, que no s'acostessin. I llavors, quan van sortir primer tots els altres, i a mi em van fer sortir l'últim, i quan vaig sortir em vaig trobar que tothom m'estava esperant a fora i tothom em va donar la mà, no? I és, hòstia, és bonic, és això, també, no? Sí, sí, no, i tant, i tant. Sí, la maldat pot ser molt dolenta, sí. Però també és veritat que a vegades la maldat és fàcil frustrar-la amb una mica de bondat. No sempre. A vegades, ni amb molta bondat, no pots compensar la maldat de segons qui. Però molt sovint, una mica de bondat... Sí, i acaba trobant el seu camí, sí. Sens dubte. He vist un videopodcast de Jordi Wild, en què fa una entrevista molt llarga, una entrevista de 3 hores, sí. I m'ha cridat molt l'atenció la terminologia, no? que has après a la presó. Per exemple, parles de caminar-te leguero, sí. De cunda, que és el trasllat, sí. De la presó, no? Cunda fantasma, que és quan... La cunda és quan et traslladen, és una conducció, et canvien de presó. Ah, una cunda, o sigui... És l'argot que deia, me cunden, sí. Deia. Hay una cunda, han cundado no sé qui, sí. I llavors hi ha una especialitat que és la cunda fantasma. Ah, sí? La cunda fantasma és quan et cunden i no saps on et cunden. Ostres. Sí, a nosaltres ens feien cundes fantasmes. Sí, sí, ens feien de tot. I ens feien... Què és de tot? A veure... No, home, doncs cundes fantasma. Ja. No, d'aquí... No sé, quan ens van treure d'Extremera va ser d'aquí 20 minuts, tot ha preparado que us cunden, no? I on ens cunden? Ah! Ja està. Nicoló puesto a córrer, no? I no saps on et cunden, diguem-ne. I llavors vam passar... Per Soto, vam recollir en Jordi Cujars i en Jordi Sánchez, i llavors ens van traslladar a Valdemoro, vam fer nit a Valdemoro, acompanyats per molts insectes, que poblaven les cel·les, i després ens van condar cap a Zuera, i després ens van condar... Això és cundà. Sí, això és cundà. Sapo, també, el sapo, que seria el de la... Un xivato, el de la to, sí. No? Hi havia molts sapos, sí? Bueno, hi havia algun que era tan sapo que tothom li deia sapo, sí. I ell contestava, sí, sí, vull dir, era tan conscient. O sigui, ja era conscient, sí. Que era el seu paper, sí, no? Sí, sí, era el sapo. Escolta'm, vas compartir presó amb Villarejo, amb Santo Rossell, amb Bárcenas, amb Rodrigo Rato i d'altres càrrecs del Partit Popular. Sí, massa... Hi havia molts, Per això... Del Partit Popular estava ple. Anava a dir això... Però massa pocs càrrecs del PP a la presó? Dir, ustedes son un partido de centro penitenciario. No, i eren... I es van enfadar molt. Però era... Es portaven... Bueno, en el Villarejo vam coincidir a Extremera, però estava en mòduls diferents. Ella estava en un mòdul policial, on només hi havia policies i tot això. I per tant, no coincidíem. Ja. En canvi, amb el Rodrigo Rato, amb el Bárcenas, amb tot... Sí, coincidiu en els espais comuns i fèieu... Coincidíem en el mòdul i, per tant, amb aquests... Però això és Soto, no és Tremera. I què fèieu? Coses? Classes. Spinning, classes... Classes, els fèiem classes... Esport... I el Rodrigo Rato era una persona molt disciplinada i prenia punts de tot i s'ho prenia molt en sèrio, i en Bárcenas era més creatiu. Ah, sí? Sí, sí, és veritat. Ja li... No, però molt, molt amables tots, eh? I en unes futures eleccions, Esquerra Republicana pot governar aquest país i depèn del suport del PSC, l'acceptaria? És que Esquerra Republicana el que ha d'intentar és guanyar totes les convocatòries electorals, perquè estem convençuts que les nostres propostes són les millors pel país. Hem d'intentar guanyar, no pas per nosaltres mateixos, sinó hem d'intentar guanyar perquè allò que nosaltres podem aportar és el millor que aquest país necessita. I per tant, escolta, nosaltres hem de treballar per no dependre de ningú. Tothom sap que al final els números són els que són i Esquerra Republicana haurà d'escollir tard o d'hora Junts o el PSC. Si Junts no vol... Bueno, Esquerra Republicana el que ha d'intentar és que tothom es sumi a un projecte democràtic. I, per tant, Esquerra Republicana el que ha d'intentar és entendre's amb Junts i entendre's amb tots els demòcrates que volen... Que si aquest... pot arribar que Esquerra pugui pactar i dialogar amb tothom com a partit, diguem-ne...
central. Segur, i a més, sí. Primer, perquè tenim l'obligació d'intentar entendre'ns amb tothom, perquè la nostra obligació és intentar-nos assemblar a la societat a la qual volem representar, i hi ha una part de la nostra societat que està representada per altres forces polítiques i hem d'intentar entendre's. Hem d'intentar entendre'ns amb aquells, almenys amb aquells, que defensen que les qüestions s'han de resoldre votant, almenys amb aquests. Per tant, la nostra feina és intentar entendre'ns amb tots ells. Ara, també som conscients que alguns d'aquests no es volen entendre amb nosaltres. I què hem de fer nosaltres? Doncs insistir que ens volem entendre amb ells. Amb Junts hem intentat entendre'ns sempre, hem fet tota mena d'esforços per entendre'ns-hi. Va haver-hi un moment determinat que ells van decidir marxar del govern, segurament en contra de tots aquells que estaven a govern. Nosaltres ens toca respectar aquesta decisió, però nosaltres vam fer de tot i més perquè no marxessin, perquè es quedessin, i fem de tot i més per poder seguir treballant amb ells i amb tots els... Tu creus que es pot repetir aquesta coalició? Clar, les coalicions entre partits democràtics no només es poden repetir, sinó que és bo que es repeteixin. Jo crec que aquest país necessita grans majories, majories molt àmplies, perquè els reptes que tenim al davant són enormes i per poder assumir aquests reptes necessitem entendre's i crear complicitats amb molta gent. Rajoy. Doncs un polític que va dimitir de totes les seves responsabilitats, que va traspassar totes les responsabilitats a d'altres persones i a d'altres àmbits, i que va decidir respondre amb repressió, amb injustícia i amb violència contra la democràcia. Pedro Sánchez. Bueno, un polític que ha sigut prou hàbil com per reconstruir-se ell mateix després de que el seu partit el fes fora, quan ell intentava ser president del govern espanyol i no regalar la presidència del govern espanyol al PP i al Mariano Rajoy, que el PSOE el va fer fora per obligar el PSOE mateix a renunciar a tenir la presidència del govern espanyol i a regalar-la al PP, que aquesta reconstrucció d'ell mateix en contra del seu partit doncs té quelcom de meritori, segur, i que al mateix temps li queda un camí llarguíssim a l'hora de respectar i de fer respectar els principis democràtics, com per exemple el fet de que els ciutadans d'un país puguin decidir amb el seu vot sobre el futur d'aquest país, en aquest cas Catalunya. Feijó. El conec poc, però m'imagino que deu ser molt semblant al senyor Rajoy i a la senyora Sáez de Santa Maria, i si digués que no és semblant, ell se sentiria ofès. Yolanda Díaz. Una persona que té en aquest moment el deure d'intentar resoldre de la millor manera possible les seves aspiracions personals, que segur que són legítimes, i la necessitat de l'esquerra espanyola de disposar d'un espai prou ampli com per no córrer el risc de desaparèixer i ser irrellevant en les institucions. Iglesias. O sigui, haurà de ser capaç de ser generosa. I el Pablo Iglesias, tres quarts del mateix, té davant seu la responsabilitat de construir un espai compartit que permeti que l'esquerra espanyola tingui una representació adequada, perquè és millor que la tinguin ells que no pas que la tinguin uns altres. I si ells no l'obtenen, aquells escons els obtindran algú altre que probablement ho farà bastant pitjor. Per tant, tenen la responsabilitat d'entendre's. El que passa que no sempre han demostrat aquesta voluntat d'entendre's, o no sempre han tingut la capacitat d'entendre's prou com per construir un gran projecte. Puigdemont. Doncs una persona amb la qual hem compartit moltes coses, hem compartit un govern, hem compartit molts projectes i que el qual li desitjo el millor, i que tinc la seguretat de que quan ells ho vulguin podem compartir moltes altres coses en el futur. És a dir, aquest país volem que sigui una república, i com més ens ajudin, més aviat l'aconseguirem. Jordi Pujol. Doncs un personatge extraordinari en molts sentits, que ha deixat una herència molt positiva en molts àmbits,
i que al mateix temps té una taca terrible, que és la taca de la corrupció, no només de la que ha afectat amb ell o una part de la seva família o alguna persona de la seva família, sinó que va afectar de manera estructural el seu espai polític, la seva organització política, i que, per tant, és molt difícil de destriar una cosa de l'altra, i que em sembla que tenim l'obligació, si volem ser mínimament rigorosos, de recordar que va fer moltes coses positives i que al mateix temps aquesta taca és una taca terrible i que és una taca que no només és de caràcter estrictament moral, sinó que ha tingut conseqüències polítiques per a aquest país. Iceta. Doncs actualment ministre de Cultura i d'Esports i, segons diu ell mateix, no hi entenc gaire ni una cosa ni de l'altra. Ho diu ell, eh? No ho sé. Illa. Jo em sembla que és una persona que té l'oportunitat de fer un gran servei a aquest país, perquè té molta responsabilitat, responsabilitat que ha sabut guanyar-se a través dels vots d'una part important de la nostra societat i que hauria de ser conseqüent amb aquesta responsabilitat intentant construir un país on la gent pogués decidir, on la gent pogués votar, on es respectés el vot i la voluntat de la gent. I crec que, de moment, en aquest sentit almenys, està molt lluny d'actuar d'aquesta manera. Tant de bo, almenys en d'altres aspectes, doncs actuï amb la responsabilitat que correspon. Oriol Junqueras. Un bon noi, un bon home, ara que intenta ajudar en tot allò que pot i que intenta sempre parlar el més clar possible. I jo crec que parlo amb tota claredat, malgrat que algú digui que no li dona el titular que vol, però s'entén tot el que diem de la A fins a de l'alfa fins a l'omega, diguem-ne. Per tant, un bon noi que ha dedicat la seva vida a aprendre i ensenyar coses, a explicar coses, i que jo què sé, que és un bon pare de família. Estic enfadada amb tu, Oriol Junqueras. Carai. Home, no has donat ni un titular, Oriol. Tots, no, sense donat... parar. Però, Uri, una màquina, mira, de generar titulars. Titulador. Sisplau. Titulaire. Oriol Junqueras. Sí. Raquel... Herbàs. Escolta'm una cosa. A mi mai a la vida m'han donat un titular. I em faria moltíssima il·lusió que el primer titular de la meva vida... Ostres, sí, t'ho prometo que si pogués, te'l donaria. Però m'has de fer la pregunta, si no, què fa? M'invento jo el titular. És veritat, que primer va la pregunta i després el titular. Escolta'm una cosa, entre tu i jo... Guanyarem, això és un titular. Guanyarem. Per això sembla també una cosa d'aquestes de campanya, guanyarem. Sí, guanyarem com a país, guanyarem, farem una república... I tu seràs el president? Això és irrellevant. No, Oriol Junqueras. Digue'm. Seràs president. O et presentaràs a la presidència de la Generalitat? El meu president, Oriol Junqueras. De debò que és irrellevant, això no té cap importància. Lo important és que siguem una república i que la governem el millor possible. I si tu i jo podem ajudar a que sigui així... Jo ajudaré, si és una república, jo ajudaré. Clar que sí. I una república bona per la gent, no? Això hauria de ser. I perquè la gent visqui millor. Això hauria de ser. I si som molts els que ajudem, arribarà abans... I, a més, segur que serà bona per la gent. I saps com serà bona per la gent? Digues. Si et presentes per ser president, tu. Bueno, si tu m'ho demanes, si tu m'ho demanes... Jo, escolta, estic disposat... I que jo t'ho demano. Però hem de fer-ho... Estic disposat al sacrifici. Però hem de fer-ho junts. Vinga. No? Tu i jo... Jo és que soc còmica, jo no puc presentar-me. Bueno, jo soc el bufón de la corte. A mi m'agradaria... El meu paper és... A mi m'agradaria ser còmic i no en sé gaire. Però tot i que havia fet... Una mica graciós sí que ets, Gràcies. Tu ho ets molt. A veure, què havies fet? Havia fet programes d'humor. Això t'anava a dir, que jo sentit que tu has fet programes d'humor, que has sigut guionista. Sí, i els havia fet parlant. A la ràdio. Amb el Minoria Absoluta, per exemple. Escolta'm una cosa. Digues. Tu, a part de guionista i a part de polític, la teva vocació, com hem vist, ja és ensenyar. Sí. O sigui, a ti t'agrada molt ser professor i ensenyar. És la teva vocació. Explicar coses, explicar... Llavors, jo aquí porto la secció de jugar i pensar. Jugar i pensar. Jugar i pensar. Llavors, he pensat en unir aquests dos mons, l'ensenyança i la política. I us faré preguntes
que hagin de... que tractin aquests temes. Sí. Imagineu que Jordi Pujol és el vostre professor. I què? Quina creieu que seria la seva signatura estrella? Hisenda. Ell és més fi, més ràpid. Jo no puc competir. Sí que pots competir. El que passa és que... Podria, ell faria alguna cosa d'història, no? També. Sí, de què? Història de Catalunya, que li agrada. Sí, li agrada? Sí, jo crec que sí. Però tu creus que seria bon professor de història? A veure, tu ets el professor d'història de Catalunya. Bé, doncs podríem fer un intercanvi. Ell podria fer de... Podria fer de professor d'alemany, ell. D'alemany? Ell sap alemany, home, no? Home, sí? Sí. O... Bueno, això, sí. Andorra es parla alemany? No ho sabia, jo, això. No, però Liceu alemany, sí. Bueno, jo havia pensat... Tu també ets molt fina, veig, eh? No? Santaco, Santaco. Jo, clar, ara estic aquí atrapat entre dos gramenetencs i... No et preocupis. No, clar, no puc estar a l'alçada ni per casualitat, diguem-ne. Sí, que estàs a l'alçada, home. M'esteu deixant amb evidència. Però tu bueno, sempre estàs a l'alçada, Oriol Junqueras. No ho sé, no ho sé. Sí. Va. Vale. Gràcies per animar-me, per això. Anem a la següent pregunta, eh? Quina creus que seria l'assignatura que sempre, sempre, sempre suspenia Mariano Rajoy? Oratòria. Oratòria, tu dius? Vinga, va. Urbanitat. Urbanitat, per què urbanitat? Perquè pega la gent que va votar. Apa! Jo te sóc cinc. Aprèn ràpid, eh? Ja. T'has de rodejar més de... Una mica més de... Gramenó. Ja, no, però és que a mi... Vosaltres sou molt ràpids, clar. Vinga, va. Anem a la següent, eh? Fa una mica de ràbia, eh? Perquè jo voldria reivindicar que els del Baix Llobregat són més ràpids que els del Baix Besòs, bueno, però... Demostra-ho. Ja, però no ho acabo d'aconseguir. A veure, següent pregunta, eh? Eng? Aquesta és bona, eh? A veure si vosaltres també podeu pensar i jugar, és el número 1 alemany, no? Eng? És que jo no sé alemany. D'acord. Si sóc de Múrcia, jo ja aquí ja... D'acord. A veure, anem per la següent pregunta, eh? Si haguessis de preparar-te una classe pel jutge Marchena... De dret. Tu li faries una classe de dret. Per què? Bueno, perquè n'aprengués. Perquè n'aprengués. I tu què prepararies una classe al jutge Marchena? D'ètica. Apa, per què? Hòstia, doncs perquè jo crec que ell sap perfectament que el que va, li va posar cara, perquè al final forma part d'una maquinària, era profundament injust. I crec que ell ho sap. Tu creus que ho sap? Segur. Perquè hi ha gent que no ho sap, o pensa que és la seva feina, o pensa que és o ho fa per una pàtria, o ho fa per... Però jo crec que hi ha cínics, com el Marchena, que ho sap perfectament, que formava part d'una maquinària. I tu estàs segur que ell ho sap? Segur, perquè gent que ha parlat amb ell m'ho ha explicat que ho sap. Sí? Sí. O sea, ell... Mira, ara ha estat més valent que jo. Per què? Sí, perquè a mi també m'ho han dit. I no ho has dit? No, gent que el coneix bé i que han parlat amb ell llargament... O sigui, tu creus que li fa... M'han dit, és perfectament conscient, sí. De que el que t'han fet a tu és totalment no, injust. No, a mi a tots. Bueno, a tu clar, i a tots, sí. Evidentment. Home, però... clar que és injust. Que et condemnin per fer un referèndum, quan un referèndum no està en el Codi Penal i, per tant, no és un delicte, és evident. Però, clar, però tu creus que ell, si pogués, et demanaria perdó a tu? No ho crec. Perquè si sap que és injust, sap que ho ha fet malament. Sí, jo estic segur que sap que ho ha fet malament, però no, ni cal que demani perdó, no sé. No t'agradaria? Cadascú, no ho sé. M'encantaria. Cadascú conviu amb ell mateix, diguem-ne. Jo amb mi mateix convisc molt bé.